Tot aquest procés polític català va acompanyat d'una dosi important de joc brut. I quan el joc brut no pots evitar-lo, o no el pots contrarrestar, o no en saps de contrarrestar-lo, que també pot passar, només hi ha una manera de poder-lo vèncer, que és sabent que, malgrat el joc brut, no ens tombaran. Parlem clar, nosaltres no tenim centrals d'intel·ligència, no tenim unitats especials de la policia que fan coses fantasmes, que després resulta que no hi són, no tenim agències tributàries amb tota la informació aguda i per haver, ni fiscals jeràrquicament que filtrin els secrets dels sumaris. Tot això nosaltres no ho tenim. Ni mitjans de comunicació que intoxiquen molt més que no pas informen. Tampoc ho tenim en aquest país. Però, en canvi, podem tenir la capacitat de demostrar que el joc brut no ens farà apartar del nostre projecte.